la transcripció d'ADN a ARN missatger. La transcripció genètica o síntesi de l'ARN és un procés que ocorre al nucli i en altres orgànuls com són els mitocondris i cloroplast, en els eucariotes o el citoplasma en el cas dels procariotes. En aquesta es passa d'una seqüència de bases nitrogenades d'un gen d'ADN a una seqüència de bases nitrogenades complementàries que pertanyen a un ARN. Aquest procés requereix per una part una cadena d'ADN que actue com a molde, ja que sols es transcriurà una, mentre que l'altra, que s'anomena informativa o codificant, no ho farà. Per altra part, requereix la presència d'uns enzims, anomenats ARN polimerases i factors proteics en el cas dels eucariotes. Els elements, anomenats en conjunt, s'encarreguen de detectar l'inici de la regió a transcriure i de sintetitzar la cadena desitjada. Els procariotes únicament tenen un tipus d'ARN polimerasa. En canvi, als eucariotes poden trobar-ne tres. ARN polimerasa 1 s'encarrega de la formació de l'ARN ribosòmic i nuclear. L'ARN polimerasa 2 sintetitza l'ARN missatger. I l'ARN polimerasa 3, que sintetitza l'ARN de transferència. Per últim, es necessiten nucleòtids trifosfat que contenen bases nitrogenades pròpies de l'ARN. L'adenina, la guanina, l'uracil i la citosina, les quals s'afegiran a la cadena mitjançant enllaços èsters. Les fases que es presenten en aquest procés són les següents. Iniciació. L'ARN polimerasa reconeix els fragments d'ADN que es va a transcriure mitjançant un senyal anomenat centre promotor. En procariotes trobem dues regions denominades menys 35 i menys 10 que presenten les seqüències timina, timina, guanina, adenina, citosina, adenina i timina, adenina, timina, adenina, adenina, timina, respectivament. Mentre que en eucariotes trobem la denominada caixa tata, centrada en la posició menys 10, i altres seqüències per a la unió de diferents factors de transcripció. Aquest centre promotor indica quina de les dues cadenes s'utilitzarà com a molde, i a més, l'ADN polimerasa permetrà que la doble hèlix d'ADN s'obriga per poder sintetitzar la cadena d'ARN corresponent. Elongació. L'ARN polimerasa avança en la cadena molde en el sentit 3'-5'. Per tant, el sentit de la síntesi de l'ARN missatger serà 5'-3'. Ja que totes les ARN polimerases que participen en aquest procés únicament són capaces de realitzar la síntesi en aquest sentit. Els ribonucleòtids que s'uneixen seran complementaris als de la cadena d'ADN que es transcriu. En eucariotes, quan ja s'han unit els 30 primers ribonucleòtids, s'afegeix a l'extrem 5' una mena de caputxa de metil guanosin fosfat, la qual actuarà com protector o estabilitzador de l'acció de les fosfatases o exonucleases, les quals provocarien que l'ARN no durarà tant. Acabament. L'ARN polimerasa reconeix el senyal d'acabament que indica el final de la transcripció. En procariotes, el senyal d'acabament serà una seqüència de bases palindròmiques, formada per guanina i citosina, seguides d'uracil, originant una espècie de forquilla. En eucariotes, les cadenes sintetitzades són llargues. Aleshores, serà un enzim l'encarregat de tallar la cadena una vegada se sintetitzi el fragment d'ARN necessari per a la codificació d'una futura proteïna. Aquest senyal de tall és una seqüència anomenada senyal de poliadenilació, la qual correspon a les bases timina-timina-adenina-timina-timina-timina. L'ARN polimerasa continuarà sintetitzant fins a arribar als senyals propis d'acabament. Quan ja s'ha separat el fragment d'ARN, l'enzim poliapolimerasa afegeix a l'extrem 3' un fragment de 200 ribonucleòtids d'adenina, anomenat QA poli-A. Aquesta intervé en processos de transport de l'ARN fora del nucli a través dels porus nuclears.
i, a més, proporciona estabilitat a la molècula d'ARN missatger. Finalment, la bombolla que s'havia obert de l'ADN es torna a enrotllar i l'ADN es tanca. En eucariotes, a diferència que els procariotes, encara ens trobem amb aquesta última fase. Maduració. Aquest procés consisteix en l'eliminació dels denominats introns. En eucariotes, la major part de les seqüències que codifiquen les proteïnes estan fragmentades per introns, fragments que no contenen informació per a codificar aminoàcid i formar la proteïna final. I exons, fragments que sí que codifiquen aminoàcids que formaran futures proteïnes. Per tant, la maduració consisteix en l'eliminació dels introns i la unió dels exons mitjançant el mecanisme de tall i empalmament. Es requereix la presència d'un complex format per ribonucleoproteïnes petites nuclear, anomenat complex de tall i unió, de tall i empalmament o espliceosoma. Els introns no existeixen en procariotes i se sap que als eucariotes permet que un mateix gen puga madurar de diferents maneres. D'aquesta manera podem obtindre diferents seqüències polipeptídiques a partir d'un únic gen. En procariotes, en canvi, un únic gen sols pot donar lloc a una única proteïna i la transcripció i la traducció són pràcticament simultànies. En resum, el procés de la transcripció és un flux d'informació genètica que permet obtindre a partir de l'ADN molècules d'ARN, les quals seran ja funcionals, o bé actuaran com a intermediari per fer possible que la informació genètica es transmeta per formar futures proteïnes.